Hola, bon dia. Soc el nou aprenent. És que la setmana passada vaig provar de fer de perruquer, però he vist que no era el meu tema. I llavors he buscat una feina que pugui fer qualsevol, periodista. Llavors vinc per aquí, aviam si em podeu ajudar. Has d'entrar allà dintre i parlar amb el que porta el gorro groc. Aquest t'ensenyarà tot el que has de saber. Vale, gràcies. Vaig cap a dintre. Els nervis. Hola. Hola, nois. Ei, companys. Tope, Que guai, Hola, sóc el nou aprenent. Hola, nou aprenent. Hola. Què està fent? Estic mirant una notícia que pot ser la notícia de l'any. Què cony dic de l'any? Vés a saber, de la història fins i tot. Vols saber quina notícia és? Sí, quina notícia és? Aquest gos que es veu que ha mossegat un home. I estem al darrere d'això. No, però aviam, a mi sempre m'han dit que notícia no és que un gos mossegui un home. La notícia seria que un home mossegués un gos. No, hòstia, que t'ho han explicat malament. Aquest gos, mira, ara et faré fer. Vols treballar aquí de periodista? Sí, porto un bloc de notes i tot per prendre Deixa notes. estar el bloc de notes, això no val per res, això serveix per les pel·lícules, hòstia. Oita, ara truquen al telèfon, que tenim un telèfon aquí, i truca, perquè hem de saber qui és aquest gos, aviam qui és el que, com es diu i qui és. Truca al cens de gossos. Vols el número? Sí. El busques, hòstia, sembla que t'ho hagi d'explicar tot, cony. Truca, busca el número. Truca informació, o te l'inventes. Me l'inventaré, aviam si estic de A sort. veure si tenim de sort, hòstia. Sí, operadora. Sí, escolti'm, truco d'aquí del diari. Soc un aprenent de periodista que voldria saber aviam de qui era el gos aquest que va atacar un home. Sí, ja m'espero, ja. Tenen una música molt simpàtica. Sí, les Spice Girls. Sí, sí. Aviam... Un moment, que apunto. Apunti. És... Jordi... Jo no sóc el teu secretari, apunta tu, collons, que ets tu el becari, hòstia! Jordi, Aimamí i Roca. Hòstia! Perfecte. Gràcies, Adéu. Veus com les sospites que tenia eren aquestes? Ara truca de seguida a l'hospital i truca aviam qui és aquí mossegat. Per veure qui és l'home. Vale, doncs truco. També m'invento el número. Home, si vols te'l vaig a buscar jo a la telefònica, si et sembla. M'havia equivocat. Si això ja veig que ho fots molt bé, també, equivocar-te. Vinga, va, fot-li, home, que és per avui, brillo, que tanquem de seguida. Hospital, aviam, no, trucava perquè he sentit que un gos ha mossegat a un home i era per si em podien donar l'identitat de l'home. Sí. No, l'habitació no cal, només el nom. Molt bé. Marc Castells i Berzosa. Val. Hòstia! Gràcies, Hòstia, nano! Hòstia, tu, te'n dones compte? Acabes de fotre una notícia i segur que ni te'n... Has vist l'intríngulis? Saps què haurien de titular aquí? Saps què haurien de fer? No. Però què cony us ensenyen a vosaltres a la facultat? No, és que jo per això sóc un aprenent. Mare de Déu, hòstia, quin jovent, tu. Quin titular hauríem de Escolta, posar? si ho tens clar, hòstia, si tens aquí el gos, que saps de qui és, i el tio que ha mossegat, doncs guaita, el gos d'Aimamí mossega el Castells. Hòstia! Que no veus que tenim un titular que a més podem fer vendre? Però no creu que és una miqueta tendenciós, aquest Tu titular? sí que és tendenciós, me cago en Déu. Vinga, va, porta cafè, hòstia, que per això és becari. Apa, i espavila una mica que tinc feina, no? Ara vinc. Apa, vinga. Solo o tallat? Quina emoció, jo sóc un becari de periodista. Hòstia, el cafè què? Que no arriba o què?
ja va el cafè, ja. Hòstia, espavila't una mica, tio, que si no, no em podràs ser periodista ni el que has portat cafè. Hòstia, la feinada que tinc, i tu aquí, entretenint-te segurament amb les becàries. Hòstia, si no en tenim de becàries, veritat. Cony, i per què m'han portat un tio aquí? Li porto el cafè. Hòstia, no, ara... Tingui, aquí té el cafè. Ara, hòstia, Bé, ara no. i ara què he de fer? He d'anar a buscar, doncs, a fer alguna entrevista, declaracions de l'Aimamí, del Castells... Escolta, vols que et truqui de bon dematí que t'has de posar i a veure a quina hora el llibre? Hòstia, una mica d'imaginació, hòstia! Cony, és que hauríem de posar una mica com de saber les coses, hòstia, saber com funciona tot. Vale. O és que t'he d'explicar? Mira, ara agafes tu aquí tranquil·lament, te'n vas al carrer, entrevistes el primer gos que trobis, si el coneix l'altre gos, i que t'expliqui on trobar-lo. Perfecte, vaig a fer-ho. Ara, vinga, Ara vinc. Hòstia, noi, quina paciència s'ha de tenir amb aquest jovent. Fins ara, companys. A tope. Vinga, vinga! He trobat dos gossos, no un. Li preguntarem aviam si és algun d'aquests dos. Hola, ui, han fet per allà un amic. Ets tu qui va mossegar el Marc Castells? M'heu d'entendre, és molt difícil intentar... Escolta'm, tenia bon gust? Tenia bon gust? No sé, vas mossegar-lo més d'un cop? És molt difícil això de fer de periodista. Bé, intentaré fer alguna cosa amb aquestes declaracions. Vaig a buscar el meu tutor. Gràcies. Bé, us he de confessar un tema, i és que és molt difícil entendre l'idioma dels gossos. Jo no l'he entès, però clar, no vull decebre el meu instructor. Llavors què faré? M'inventaré les declaracions, així a pèl. No crec que s'ho prengui malament. Bé, ja ho heu vist. Em sembla que m'hauré de buscar alguna altra feina, perquè això de periodista és més dur del que pensava. Però ja sabeu, si voleu fer el vostre somni realitat i voleu que jo vagi a treballar amb vosaltres a la vostra feina o al vostre negoci, doncs poseu-vos en contacte amb nosaltres i així doncs m'ajudareu a guanyar 4 calarons i poder pagar a la gent que treballa per mi en aquesta fantàstica tele que és meva. Com ho podeu fer? Molt fàcil, truqueu per telèfon al 93 804 6559, 93 804 6559, o podeu enviar un mail a lateleesmeva@gmail.com, o també us podeu posar en contacte amb nosaltres a través de la nostra pàgina web www.aldelatele.com. Estem esperant les vostres propostes molt interessants. I per acabar, doncs veig que encara no han trobat a la meva amiga, la ossa Bala. També he vist que La Vanguardia va publicar que els de Medi Ambient la van trobar. Bueno, la van trobar, però és que es veu que s'havien deixat la gàbia per transportar-la. I clar, és que és el més normal del món. M'imagino l'escena, en plan... Ei, Miquel, on dime tu, que ja hi ha l'ossa Bala? Porta la gàbia! La gàbia? No la portaves tu? No, collons, que l'havies de portar tu! Bé, l'escena devia ser una coseta així. Aviam, un petit malentès, no? Aviam, si vas a capturar l'ossa Bala, doncs amb els nervis del moment, qui pensa en la gàbia? Ningú. Aviam, no us ha passat mai de deixar-vos la cistella quan aneu a buscar bolets? Doncs això. Fins aquí una estona.